A les dades aportades aquest dilluns sobre el pressupost ordinari i les inversions de l'Ajuntament de Terrassa per aquest 2014, 166,6 milions d'euros, cal afegir als ingressos previstos per les empreses municipals. És el que s'anomena pressupost consolidat i aquesta xifra s'enfila fins als 196,4 milions d'euros, el que representa un increment de 4 milions, un 2,1% més respecte al 2013. La partida més important és la comptabilitzada pel mateix Ajuntament, gairebé 172 milions d'euros. Les altres 9 empreses del holding es reparteixen una mica més de 53 milions d'euros. Ecoequip 19 amb 6, Egarbia 4,8 milions, Foment 4,2, Funerària 7 amb 7, la Societat Municipal de Comunicació 2 milions, la Societat Municipal d'Habitatge 5,4, Terrassa Neta 5,3, Vapor Universitari 1 milió i Patrimoni Municipal de Terrassa 2,9 milions d'euros més. El total suma més de 225 milions als que s'han de restar 28,6 milions en concepte d'aportacions a deduir. D'aquesta manera, la xifra total són aquests 196,4 milions de pressupost consolidat. Durant els propers 7 mesos, la carretera de Terrassa-Talamanca patirà restriccions de trànsit. El motiu són les obres de millora que s'hi estan fent des de la passada setmana i que han de millorar-ne la seguretat, així com la integració d'aquesta via en l'entramat urbà. En concret, s'urbanitzarà un tram d'uns 600 metres que va des de la rotonda de Can Candi a l'Avinguda de les Arenes fins al carrer de Joan Camps, al municipi de Matadepera. Aquesta zona està considerada un dels punts més perillosos de la localitat. Per aquest motiu, l'objectiu de les actuacions previstes és incidir en la velocitat excessiva dels vehicles, el trànsit elevat i les dificultats per maniobrar. Les obres han estat adjudicades per la Diputació de Barcelona a l'empresa Copcisa. Els treballs compten amb un pressupost de 830.000 euros. Gran part es destinarà a la construcció d'una rotonda que facilitarà els canvis de sentit i de direcció. La resta de diners servirà per la urbanització de la via. Es faran voreres per millorar la seguretat dels vianants. També es col·locaran papereres i mobiliari urbà. A més, s'implantarà un pas de vianants i un element reductor de velocitat a l'entrada del municipi. El projecte també inclou la reordenació dels subministraments que passen per aquesta carretera. En alguns casos, se soterraran serveis com la xarxa elèctrica i de telèfon. A més, s'actuaran el clavegueram i el drenatge. Com a conseqüència dels treballs, durant els mesos de gener i febrer, només es podrà circular en sentit sud, direcció Terrassa, pel tram afectat per les obres. Just després, les restriccions augmentaran i el trànsit quedarà totalment tallat en tots dos sentits de la marxa. Les retribucions dels directius de les empreses van augmentar l'any passat un 7% a l'estat espanyol. Per contra, qui surt més mal parat de l'evolució salarial del darrer any són els càrrecs intermitjos, que han perdut un 3,18% del seu poder adquisitiu. I els empleats, els que cobren la franja salarial més baixa, han perdut un 0,47%. Són les dades que aporta el darrer estudi elaborat per l'Escola d'Estudis Econòmics EIADA. L'estudi adverteix d'una creixent polarització entre els sous dels directius per un costat i els dels càrrecs intermitjos i empleats per l'altre, el que pot enrarir la situació a les empreses i la seva productivitat. El que propongo és un canvi de model retributiu, un model retributiu que sigui més adequat i més acceptable i més sostenible per a les organitzacions i per a les persones, i que tots, mediante transparència, mediante una adequada comunicació, podamos ser partícipes de nostres organitzacions. Per sectors, els sous més ben pagats es troben a la indústria, on tornen a augmentar i ja s'han situat per sobre de la banca. A Catalunya, de mitjana, el salari anual d'un directiu és de 82.000 euros bruts, el d'un càrrec intermig 37.500 i el d'un empleat 22.500 euros. El laboratori de l'Agència Catalana de l'Aigua, ubicat a la planta potabilitzadora d'Abrera, al Baix Llobregat, ha analitzat durant el 2013 un total de 5.960 mostres. L'objectiu és garantir la qualitat de l'aigua subministrada a través de la xarxa d'aigües Ter Llobregat. Aquests controls analítics ja estaven previstos en el contracte de concessió que la Generalitat va adjudicar el 2012 a un grup d'empreses, liderat per Acciona, per l'explotació de la xarxa d'abastament en alta Ter Llobregat.
El seu cost va a càrrec del propi concessionari, d'acord amb els preus establerts en el contracte d'adjudicació. Dins de les analítiques efectuades s'han determinat prop de 59.000 paràmetres. Els resultats dels controls han estat satisfactoris, acomplint en tot moment el que estableix la legislació vigent. Els controls de la qualitat de l'aigua subministrada a través de la xarxa Ter Llobregat són una de les funcions bàsiques de l'administració com a òrgan regulador del contracte. Aquestes inspeccions han de permetre garantir en tot moment la qualitat de l'aigua subministrada a les comarques de l'Alt Penedès, l'Anoia, el Baix Llobregat, el Barcelonès i el Garraf, a més del Maresme, la Selva, el Vallès Oriental i el Vallès Occidental, que suposen 4 milions i mig d'habitants. El Club Natació Terrassa ja es prepara per acollir per setena vegada consecutiva el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que començarà divendres i s'allargarà fins diumenge. Hi participaran més de 500 nedadors procedents de 70 clubs d'arreu de Catalunya i d'Espanya, així com també d'Anglaterra i Dinamarca, ja que el torneig té caràcter internacional. De l'elit de la natació, molts participants en el darrer Campionat del Món de Barcelona, com Mireia Belmonte i Melanie Costa, que encapçalen el cartell de figures internacionals. De fet, la selecció espanyola estatal en bloc, amb la garenga Albert Puig en la convocatòria, també hi serà present. Durant la presentació d'aquest campionat, realitzat aquest dimarts, s'ha destacat tant l'alt nivell dels participants com les dates escollides per celebrar la prova. Aquest any, inclús la Federació Espanyola fa prova també de control i envia pràcticament tot el que és la delegació estatal, més enllà de tot el que són els nostres nedadors. No? Això ens permetrà, a part de la participació internacional com a Open que és, no? Això ens permetrà aquest cap de setmana veure els millors nedadors a nivell estatal, que jo crec que en aquests moments, pues, en els molts casos, és veure nedadors de primera categoria mundial. No? Crec que és molt important aquest campionat, sobretot per les dates que són excel·lents per al tema de la preparació dels nedadors perquè tenen objectius internacionals, ja que en 3 mesos i mig tenen el seu compromís més important, que és quan han de rendir per fer les mínimes internacionals. I és que el mes d'abril Palma de Mallorca acollirà l'Open d'Espanya, on els nedadors hauran de buscar les mínimes per l'Europeu de Berlín, la gran cita de l'any. Com ja és habitual, les darreres edicions al Campionat de Catalunya és també el 24è Trofeu Ciutat de Terrassa i el 17è Memorial Jaume Cardellach, inclosos dins el circuit català de trofeus de natació. Open de Catalunya d'aquest any. Jornada de 6 punts. L'Esfèric no ha fallat i s'ha emportat la victòria en el doble partit que afrontava aquest passat cap de setmana a l'Hockey Lliga Femenina contra rivals directes en la lluita per la permanència. Divendres guanyava a domicili l'Igualada per 4-5, mentre que dissabte, en partit aplaçat de la sisena jornada, golejava 12-0 l'últim classificat, el Travieses Gallec. Amb aquests dos triomfs, el conjunt de Guillem Pérez puja fins a la novena posició amb un total d'11 punts, deixant les places de descens a 7. Contra el Travieses, l'Esfèric va ser molt superior. De fet, el seu rival, que només es va desplaçar a Catalunya amb 6 jugadores, va acusar el desgast físic que suposava afrontar 3 partits en el mateix cap de setmana. Regina Flix, Marta Montpar, que fins i tot va fallar un penal, Anna Fondaglòria i Laura Manzanares van col·locar en la primera meitat un 4-0 que les visitants ja no van poder capgirar. A la represa, la tònica va ser la mateixa. Les terrassenques van imprimir un ritme de joc que el seu rival en cap moment va poder aguantar, fins al punt d'encaixar 8 gols més. Flix va ser la màxima realitzadora del partit amb 3 dianes, mentre que Montpar, Manzanares, Maria Leal i Cèlia Roura en van sumar 2. La setmana era bàsicament aconseguir els 6 punts, els hem aconseguit, hem fet molt bona feina, molta confiança, ahir vam ser capaces de remuntar un partit que el teníem complicat, quedant res, 1 minut, 2 minuts, perdíem. Doncs això és confiança, és sumar per la setmana vinent enfrontar els partits que ens toquin de la millor manera possible. Dissabte l'Esfèric tindrà un partit molt més exigent a la pista del segon classificat, el Manlleu.
Ullastrell enceta la tercera edició de la Festa de l'Oli i l'Oliva, una setmana plena d'activitats que busquen difondre una de les especialitats que caracteritza el patrimoni agrícola del municipi. Durant 7 dies hi haurà xerrades, tallers i venda al voltant de l'oli i l'oliva, però sobretot es podran fer degustacions d'un producte que, junt amb els vins i les cireres, forma part de la tradició del poble. Aquest dilluns al vespre hi ha nombrosos representants institucionals de la Diputació i molts ajuntaments de la comarca. S'ha encetat la festa amb una presentació al restaurant Tallet, una setmana d'activitats per difondre les diferents varietats d'oliveres, però sobretot les que són pròpies del municipi. No inventem res, l'oli el fem bo des de fa moltes dècades, diguéssim, i la idea d'això és això, vivim moments complicats, els agricultors tenen dificultats, doncs, per projectar aquest producte, i la idea de fer aquest tipus d'activitat, doncs, és això, donar-ho a conèixer, difusió, sobretot. Nosaltres, dintre del nostre molí artesà del celler d'Ullastrell, encara fem aquell oli amb aquell gust de cofí que tenien abans, que té més consistència, té més cos, és molt afruitat i que recorda sobretot aquells olis d'abans, que és el que nosaltres hem intentat recuperar d'alguna manera o altra. En l'acte també s'han presentat els olis de les Garrigues i d'altres olis amb denominació d'origen dels olis catalans. Per dimarts hi ha previst un taller de fabricació de sabó amb oli reciclat i dimecres un berenar tradicional de pa amb oli i sucre. Dijous hi haurà una conferència sobre el molí d'oli artesà del celler d'Ullastrell i divendres, a partir de les 6 de la tarda, es farà el segon concurs de llançament de pinyols d'oliva davant el bar al racó d'Ullastrell. La Setmana de l'Oli i l'Oliva d'Ullastrell es clourà diumenge amb un mercat, visites guiades al molí de l'oli i una plantada d'oliveres al turó del municipi. El Cinema Catalunya participa en la iniciativa Dimecres al Cine, que comença aquest dimecres 15 de gener i que es perllongarà fins al 15 d'abril. L'objectiu és augmentar l'assistència de públic a les sales. Cada dimecres de la campanya, l'entrada al cinema costarà 3,90 € en totes les sessions. Una nova proposta que no afectarà el Dia de l'Espectador, que el Cinema Catalunya celebra els dijous. Així, la sala del carrer Sant Pere tindrà preus especials durant 2 dies a la setmana per fer més assequible el cinema als ciutadans. La campanya Dimecres al Cine és una iniciativa de les principals associacions de cinema d'àmbit estatal, que inclou productors, distribuïdors i exhibidors. La iniciativa proposa una franja de preus que va dels 3,90 als 5 € i deixa en mans dels exhibidors decidir el preu de l'entrada dins dels límits establerts. El Cinema Catalunya ha optat pel cost mínim per l'espectador. A banda del Cinema Catalunya, el Cinema Estinessa de Parc Vallès també s'han sumat a la campanya i cada dimecres, fins a mitjans d'abril, les entrades costaran 3,90 €. En aquest cas, les entrades es podran comprar de forma avançada per internet i en els caixers, sense comissions i gaudint del mateix preu. El cèlebre i conegut dibuixant Miquel Ferreres ha ofert aquest dilluns al vespre a la Universitat Politècnica una conferència sobre una vida en tinta xina, un recorregut per aquesta singular professió. L'humorista gràfic del periòdico, que s'ha definit com a dibuixant de diaris, ha fet un repàs a l'evolució d'un ofici que ha anat canviant en paral·lel a l'evolució del periodisme. Ferreres, que ha presumit de conservar la seva independència, ha fet un interessant relat salpebrat d'anècdotes. El dibuixant satíric, com l'humorista de varietés o el pallasso de circ, té un camp de llibertats molt ample, que la resta, més ample que la resta de treballadors de la informació. He fet tota classe de feines en els diaris. Jo faig el dibuix d'opinió, diguéssim, però com a peça única que va per lliure, o sigui, com si fos un article i va a sota de l'editorial. En aquest cas meu, doncs jo trio el tema i el poso per publicar en el dia que em sembla i el desenvolupo com em sembla. L'il·lustrador s'ha confessat enamorat de la seva feina i s'ha comparat amb els cuiners que treballen els plats pels altres a partir de propostes que a ells els agraden. La conferència ha estat organitzada per Actes, l'Associació d'Estudiants Sènior de la UPC.
Aquest és el primer acte d'aquest any d'una vintena d'activitats programades entre conferències, sortides, xerrades i tallers.